Contents. Amb què? Amb la verbena de poble. Precisament a Son Cervera, que cada setmana han celebrat les seves festes patronals. Sant Joan. Ball i música per una nit calorosa d'un estiu que acaba de començar. Son Cervera convida i gaudeix del seu ventall d'activitats. Amb esport i música a la fresca, Son Cervera ha celebrat el seu cap de setmana de festes patronals de Sant Joan. Per començar, hi va haver una cursa del sol, amb dos recorreguts, un de 10 quilòmetres i un altre de 5. Prova que va servir per molt dels 350 atletes inscrits d'entrenament, mentre que pel veïnats va ser participar per fer poble. Un poquet sí, ha estat llargat a si mateix. I en el que m'encarava jo, que era de la península, també feia via. Però hem donat canya entre tots dos, i ha costat si mateix, després m'ho deia. Els trotons, anem a més, cada vegada som més. Aquí, com veus, hi ha un ambientarro. És un honor sempre córrer la cursa del nostre poble, aquí a Son Cervera, i espero que arribem a meta i ningú se faci mal. Al vespre va ser el torn de la música. Per començar la ballada, un concert de 5 corals de Mallorca a l'Iglesi Nova. Aquesta es va complementar amb una animada festa revival dels anys 70 i 80, la més participativa dels darrers anys. El que després d'una nit de marxa encara tenien forces, pujaren damunt la bicicleta per fer la ruta teleòtica, baixa un sol de justícia. Nosaltres m'ho hem aixecat un poc tard perquè vàrem estar així mateix, fins les tantes. Va ser un èxit la nit de revival, dels 80, i ara hem vengut amb en Toni Puig, que és un luxe, està amb ell sempre, perquè bueno, aquí Son Cervera ens explica un poc la riquesa que tenim de patrimoni, que és tot aquests turons i aquestes coses que ara, a partir de juliol, començaran a excavar un altre pic, amb voluntaris i gent que ve de la península i de l'estranger. I se tracta de donar a conèixer tota aquesta riquesa que tenim a Son Cervera, que no ho tenen enlloc més. I és que les coloroses nits d'un estiu que acaba de començar conviden a gaudir de les activitats culturals a l'aire lliure. I continuem amb música. El Coia de Menorca celebra 15 anys, es diu aviat.